Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. Sigmund Bauman, l'estrella mediàtica de la sociologia moderna, l'autor del terme societat líquida, va dir que la cultura del present dona molta importància a la velocitat i a l'eficàcia i, en canvi, menysprea la paciència i la perseverança. La nostra societat, i en ella els nostres fills i alumnes, es troba immersa en la incertesa. Gairebé res és previsible. Fins i tot els cicles estacionals s'han alterat. Els vells d'avui ja no són capaços de predir el temps com feien els nostres avis a trenc d'alba. Anem d'aquí cap allà amb facilitat i les distàncies que abans ens separaven s'han escurçat. La preocupació que acompanya la nostra vida diària ens és tan familiar que no suportem ni la solitud ni el silenci. La vida humana del segle XXI es caracteritza per la inseguretat i la inquietud que provoca tota aquesta voràgine de successos i canvis de la realitat. No hi ha regles estables i el món se'ns ha quedat petit. La societat humana s'ha convertit en un veïnatge universal. Una minúscula alteració en un punt del planeta provoca cataclismes en la resta. Som més vulnerables. També els models o estructures socials s'han anat desdibuixant. Els nostres costums, conceptes i creences s'esvaeixen i ens situen en posicions no sempre fàcils de conjugar. En aquesta situació es fa difícil portar una vida estable i equilibrada. Per tant, la transmissió de valors ferms a les generacions que ens succeeixen pot arribar a ser una tasca gairebé impossible. Sebastià Serrano, en el seu llibre Els secrets de la felicitat, diu que, en poc més d'un quart de segle, hem passat de transmetre valors com el compromís, la lleialtat o la fidelitat, que permetien calmar la incertesa, l'ansietat, a tenir uns horitzons molt a curt termini, flexibles i fluctuants. És a dir, el que avui és, probablement, quedarà desfasat demà. Aquesta vertiginosa successió d'esdeveniments ens impedeix readaptar les nostres seguretats amb el mateix ritme i ens causa inestabilitat i turbació. Ens hem acostumat a les solucions ràpides, a les píndoles que ens treuen el dolor, al menjar precuinat, als préstecs del compra avui i paga d'aquí a 6 mesos, a no prescindir de res. Estem en presència d'un món d'estímuls simultanis. El nostre entorn desafia constantment la nostra capacitat de retenir l'interès en alguna cosa. Mentre passegem, algú ens truca al mòbil i, sense deixar de caminar, ens enredem amb la conversa. Mentrestant, saludem el nostre veí que es creu amb nosaltres i, sense parar ni deixar el telèfon, entrem en una cafeteria en la que hem quedat amb uns amics als quals no veiem des de fa temps i els que, per descomptat, fem esperar, ja que encara no hem acomiadat el nostre interlocutor. Un altre poder desmesurat és la imatge. Un medi visual preval per sobre qualsevol altre, afectant gran part de les nostres funcions vitals. Els mitjans de comunicació més innovadors i actuals es basen en l'estimulació dels canals visuals. No tenen el propòsit de facilitar el raonament i la reflexió. Els diaris destaquen en grans titulars el que desitgen transmetre, ja que saben que és poc més el que es llegeix. Preferim les lectures breus i els articles curts. Perdem la paciència en les ambigüitats i exigim respostes immediates. El món d'internet està compost sobretot d'imatges, ja que a part de les fotos, colors, alguna paraula destacada i molta animació, res captarà l'atenció del navegant de la xarxa. En els nens és normal que prevalgui el visual, però quan es tracta d'adolescents i adults pot ser preocupant. Algunes investigacions han conclòs
que el domini de la imatge i la presentació simultània i ràpida de tasques està afavorint la nostra capacitat de trobar i manipular informació, però al mateix temps impedeix la concentració i la reflexió. Diàriament apareixen publicacions sobre el tipus i estil de joventut que estem forjant d'aquesta manera. Victòria Camps assenyala que tenim una joventut que no llegeix, que no adquireix el gust per l'estudi, que només busca resultats immediats i tangibles, i a la qual li costa pensar en el futur perquè només atén al gaudi del present. Volem solucions ràpides, definitives, blanc o negre, conclusions clares, bricolatge filosòfic, llibres d'autoajuda que milloren la nostra qualitat de vida. No hi ha temps per perdre en anàlisis profunds. Però la vida ensenya alguna cosa diferent, que només s'aprèn de veritat mitjançant l'esforç i a través de temps més llargs. No es tracta simplement de posar-se en contacte amb una nova informació. Cal pensar-la, assimilar-la, integrar-la. El nostre aprenentatge necessita períodes de calma i de reflexió. I únicament després d'aquest procés acceptarem substituir o corregir algunes de les nostres veritats. En fi, que els nostres fills no seran més feliços ni més eficaços per tenir més mitjans disponibles o per omplir el seu temps de moltes activitats diverses. La seva experiència tampoc sortirà enriquida per aconseguir immediatament els seus objectius. Des de la nostra responsabilitat de pares i mares i professors, podem intentar situar-los en un terreny en el qual el seu esforç i la seva paciència siguin estimulats, sense pretendre resultats ràpids, assumint amb calma els processos naturals del desenvolupament personal. Uns objectius dignes no s'assoleixen mai de forma precipitada. Estem posant fil a l'agulla? En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.